Ara farem els exercicis de cames per treballar els quàdriceps, els isquios, els glutis i també els bessons. El primer exercici que podem fer són els squats o sentadilles amb petit salt. Llavors baixem, fem el petit salt. El proper exercici són les gambades amb petit salt. Aquest és un exercici unilateral, llavors hem de fer les dues cames, els dos costats, i hem d'estabilitzar una mica més precisament per això, perquè és unilateral. Llavors, d'aquí fem la gambada cap enrere i el petit salt. I amb l'altra cama. El proper exercici és l'esquat o sentadilles búlgares. Llavors, per fer aquest exercici i per col·locar-nos a la posició inicial, podem seure a la superfície de recolzament, d'aquí estirem la cama que treballarem i d'aquí ja ens posem de peu. I amb l'altra cama la recolzem i d'aquí ja fem l'exercici. Baixem i pugem. Com aquest també és unilateral, hem de fer les dues cames. Llavors, fem una altra cama i d'aquí baixem i pugem fent l'exercici. Llavors, si volem fer una variació una mica més difícil d'aquest exercici, la podem fer amb un petit salt. El proper exercici que podem fer de cames és l'esquat arquer, que també és un exercici unilateral, llavors hem de fer les dues cames. I per començar el podem fer amb assistència, recolzant-nos en un poste d'aquests. Llavors el que fem és obrir bé les cames amb les puntes del peu una mica cap a fora, ens agafem amb el braç contrari de la cama que treballarem, val? I d'aquí baixem i pugem amb assistència. Per fer l'altra cama ens agafem aquí i el fem aquí. I per progressar i fer-ho una mica més difícil ja el podem fer sense assistència. Llavors obrim les cames i d'aquí baixem i pugem. Llavors fem amb l'altra cama. El proper exercici és per treballar els isquios, la part posterior de la cuixa. Llavors ens estirem i ho farem unilateral també, perquè així és més difícil. Llavors clavem el taló ben fort aquí, a la superfície de recolzament, i d'aquí pugem amunt els malucs. Llavors, com que és unilateral, hem de fer l'altra cama. Llavors d'aquí. Llavors, si tenim unes anelles o un TRX, podem fer una variació del pont d'isquios amb les anelles o TRX. Llavors, clavem el taló aquí, a dintre de les anelles, i com que les anelles tendeixen a tornar al punt sota la barra, és una mica més difícil. Llavors, d'aquí pugem, evitant que les anelles tornin, i baixem. I augmentem la intensitat del treball d'isquios.